Nên khi nhận viên viên chưa ổn. En aquestes altures poder disposar o tenir tot aquell floret de karatecas també és un gran orgull. Ara és que ja veureu cap darrere, bueno, serà algo similar però haurà sorpreses, o sigui que vos divertireu igualment. Espero que no vos passi el de fustet, eh? Ja ho contareu si voleu, però vaja. En fi, no xerraré gaire perquè anàvem contratemps i començarem aviat. Esperem que us agradi, que disfruteu i, bueno, conegueu un poquet més el que és el karate. Vale? Gràcies.
Thank you.
Ara, com és natural, s'han de muntar la pel·lículeta. I a veure si us agradarà. És entretinguda. Això era, i no era, un fet que va ocórrer en una ciutat molt gran. Un dia, dos atracadors varen anar a robar un banc. Varen entrar amenaçant a tota la gent del voltant. Després, varen demanar tots els diners
de la caixa i aquests li donaren atemorits. Llavors, els lladres varen sortir corrent amb un enorme sac. Dintre hi duien 40 milions d'euros. Quan sortiren, un policia els va barrar el pas i els hi demanà que s'entregassin. Però els lladres varen intentar pegar-li. Ells no sabien que el policia era karateka. La gent es va defensar i emplant els seus coneixements de molts anys de karate al Club del Pozo, els va detenir i els va mandar a la presó 40 anys. Fi. Un minut.